Aquarius, doncs és un cicle de música que fem cada any aquí a Gràcia, a la Vila de Gràcia, al Centre Artesà, i dura 3 mesos. Ja des de fa una pila d'anys, dintre de la programació hi ha una activitat els dissabtes al matí, que és el que n'hi diem el foc als mercats. I llavors representa que diverses formacions passen a l'hora de funcionar el mercat, al matí dels dissabtes, doncs passen per les diverses parades i una mica per apropar el que és la música folk i la música tradicional. Aquesta proposta és una iniciativa del CAT, del Centre Tradicionarius, perquè normalment els grups que actuen en el CAT després també fan una matinada en els mercats per acostar aquesta música a la gent que no ha pogut venir a la sala el vespre anterior.